Otro feito muy importante fue que lo de los concellos fue en la añada 84, pero 2 añadas más tarde, en la Escuela de Magisterio de Huesca se hizo una replega de firmas para que se pudiese impartir aragonés en la Escuela de Magisterio, para que los maestros que saliesen supiesen o pudiesen hacer clases de aragonés en las escuelas. Se replegaron más de 300 firmas en la Escuela de Magisterio de Huesca, más del 60% entre profesores y alumnos y alumnas de la escuela. Hasta que claro, dices, ¿cómo vas a hacer clases de aragonés si no había unos maestros que son con las competencias para hacerlo? Pues ahora se demandó en la añada 86 y a partir de esa añada lleva una optativa dentro de la Escuela de Magisterio de Huesca en la que sí que se puede impartir de forma optativa lengua aragonesa. Dentro de la universidad, en 2011, se crea un diploma de especialización de filología aragonesa. Y eso también llega a los maestros, claro, porque solo la optativa, pues a la fin de cuentas, llegan 2 añadas y era muy poco horario. Ahora, con esta diplomatura, también se daban a los maestros y a las maestras las herramientas para poder impartir esa materia de aragonés dentro de la escuela. Eso fue en la añada 2011. Y después, la añada pasada, el 2020-2021, ya se fa una mención solo de aragonés, que lleva una especialización, igual que puede estar la de inglés o la de francés o la de música. Que el aragonés tiene que estar dentro del horario lectivo, no puede estar fuera del horario lectivo porque a los ninons y las ninonas lleva un extra que mientras los suyos compañeros son chugando en la carrera o viendo la tele o lo que siga, ellos tienen que hacer ese extra más. Eso es muy complicado para los niños chicotons. Ahora, en el INTE, que el aragonés dentro del horario lectivo, la visión que van esos ninos y esas ninonas y mesmo las familias con respecto al aragonés cambié radicalmente. O sea, no es lo mismo que a ti te den una cosa fuera que te la den dentro. Ahora la concepción tanto de los niños, ya te digo, como las familias, es muy diferente porque ellos lo ven ya como una cosa más. Ahora un ninón se pega de 3 añadas, diga que remata la primaria haciendo aragonés. Vina ninos y ninonas porque llevamos muchas añadas. Bueno, pues salen de allí sin más, o sea, como si no se han feito cosa. Pues ahora se ha aprobado que cuando un ninón haya feito tot ixo en aragonés, ne haya una 2 dentro del marco común de lenguas europeas. Eso es muy importante porque si bella cosa había que hacer un poder con el aragonés hasta que no desaparezca, ya suena muy práctico, ¿no? Pero ya que valga ta bella cosa, que siga práctico. O sea, yo siempre lo he dicho, si tú estudias inglés, no yo porque el inglés siga una lengua muy polida, que no, la chen estudia inglés porque me vale luego triballar a la también. Si conseguimos que el aragonés tenga un servicio, la chen se emprecará y será importante y el aragonés tirará talibán. Como proyectos lingüísticos, en la añada 2015-2016 se hizo un programa que se llamaba Rosario Ustariz, para hacer aragonés no más que en infantil, como lengua vehicular. Con eso lo que se pretendía era que los niños lo veyesen como una cosa normal, el que el aragonés se emplease a charrar, un maestro que charrase en aragonés ya en infantil, no como una materia, como puede estar el inglés que plega el especialista de inglés, sino como un continuo dentro de la escuela, o sea, plega estilo maestro, la maestra, y nos charran aragonés, nos cuenta estas cosas, tal, no como una materia en eso, sino pues como se gozaba emplear, o se goza emplear cualquier lengua, ¿no? Una cosa normal. L'any 1985 va ser quan el govern d'Aragó va autoritzar l'ensenyament del català a la zona catalanoparlant d'Aragó. Això fa més de 35 anys. En aquell moment jo era estudiant d'EGB a un dels col·les, al Miguel Servet de Fraga, on se van començar a ensenyar català. I el que puc dir és que vaig cometre l'error més important a nivell acadèmic de la meva vida perquè jo no m'hi vaig apuntar.
Jo no vaig estudiar català al col·le i el que recordo, sobretot per amics de la meva edat, com hi havia una situació i un ambient una mica crispat. Crispat què vol dir? Que hi havia gent que va arribar a anar a l'eixida de les classes de català, que eren voluntàries i eren per la tarda, a amenaçar al professorat que ensenyava català en aquell moment, davant dels menors d'edat, sense cap tipus de control, i que les famílies que havien sol·licitat poder que els seus fills estudiessin català van tindre que anar a defendre a la professora. Vull dir, una situació molt tensa i molt desagradable. Evidentment, a poc, tot se va anar calmant perquè els arguments d'esta gent eren arguments polítics, no eren ni lingüístics ni pedagògics. Així que va triomfar el sentit comú i a poc la situació se va anar calmant. Els professors i els mestres van poder anar fent la feina i a poc se van millorar les condicions. Els horaris, se va crear el seminari de català, que és un lloc on s'intercanvien experiències, se crea material, se va crear també les llistes d'interinos, on hi havia professors en una titulació apropiada, i així, poquet a poquet, quan va arribar la DGA, quan la DGA va tindre les competències d'ensenyament, la cosa va continuar i les línies van continuar d'esta manera, apoyant l'ensenyament del català. Finalment, l'any 2007 se van autoritzar els projectes bilingües, que ni més ni menys que tu pots estudiar català, però a més pots estudiar una o dues matèries en català. Per la llengua això és una dignificació. Vol dir que en la nostra llengua es pot aprendre física i química, es pot aprendre matemàtiques, se pot aprendre educació física i no hi ha cap problema. I ara mateix la situació està completament normalitzada. La gent que vol estudiar català l'estudia, sempre en un sacrifici, perquè són 3 hores més que la gent que no vol estudiar. Vull dir, el català no roba hores a cap matèria a molts instituts. I qui no la vol estudiar, doncs no l'estudia. Però la dignificació, l'alumnat sap que és una cosa positiva estudiar català i que per ells, per un futur, és positiu. I el més important és que s'ha fet, jo considero que l'administració ha fet el que havia de fer a un lloc on se parla català d'una manera natural, donar-li una cobertura legal i tampoc cal cap tesis lingüística profunda per entendre-ho. L'evolució de l'ensenyament del català ha estat positiva, molt positiva, tenint en compte que es va començar a donar classes de català de tarda, si haguéssim pogut de nit i amagatons. I ara mateix estem a un nivell internacional perquè fem part de projectes europeus, com pot ser eTwinnings i com pot ser Erasmus+. Vull dir que el català i l'ensenyament del català està al mateix nivell, al baix 5 que l'anglès o que el francès a nivell lingüístic. La situació també ha evolucionat positivament pel que fa al professorat. Com ja he dit, ara existeixen unes llistes d'interins, en una titulació, i sobretot també positiu per l'alumnat l'equivalent que l'alumnat quan ha estudiat català a l'ESO i a primària, gràcies a un acord del Govern d'Aragó, recibís un diploma, un títol oficial equivalent al B2 del marc comú europeu de les llengües. Així que és molt avantatjós. La situació també se pot dir positiva, sí que s'hagués pogut fer més coses, evidentment que s'haguessin pogut fer més coses, però sempre s'ha anat construint i no s'ha parat mai. Uns camins d'una manera més regular i uns camins d'una manera més irregular, però sempre s'ha anat endavant i considero que s'ha de continuar apedalant contínuament per evitar passos enrere. Però també han tingut iniciatives per part de l'administració, indispensables. La titulació de l'alumnat que ha cursat català, la formació, la realització de cursos per al professorat, l'elaboració dels currículums. Tenim en compte que vam començar, repetisco, de tarda i amagatons i sense currículum. No sabíem molt bé el que s'havia d'ensenyar a les classes.
Afortunadament, ara ja està legislat d'una manera oficial pel Govern d'Aragó el que és el currículum de les llengües pròpies, també va ser molt important. I així recuperar la recuperació gràcies a política lingüística de programes com el Jesús Moncada, que porta a les aules activitats complementàries de molt bona qualitat i així els nostres alumnes poden completar la formació que se fa teòrica dins de les classes. Tant el Seminari Autonòmic de Professores i Professors de Català com el programa Jesús Moncada d'activitats en català a les escoles, jo penso que han tingut un paper fonamental, molt actiu en la normalització de la llengua. D'una banda, el seminari no solament ha servit per formar el professorat, que és clar que és molt important que com tot professorat estiguin al dia de les noves metodologies, de la innovació, però aquí, a més d'això, crec que ha estat fonamental posar en contacte a tot el grup de mestres, de professors, professores, de tots els nivells educatius per a una mica empoderar-se en la consciència lingüística d'allò que estem fent, que és fomentar i ensenyar i educar en la llengua materna, com també compartir materials, recolzar-se mútuament i intercanviar experiències i també posar en comunicació, en contacte els seus alumnes respectius. Aquí era molt important, sobretot quan van començar i també ara, treballar molt des de les pròpies variants del territori, que s'identificara que allò que fem a l'aula és la llengua del carrer, que fos una mateixa cosa. Clar, per això no hi ha tants materials com se puguen editar en altres comunitats on se parla la nostra llengua i on és majoritària a tot el territori. I el fet de l'assistència del seminari va propiciar tant la demanda dels materials concrets que necessitàvem perquè les autoritats es poguessin preparar, com elaborar nosaltres mateixos, fer grups de treball per elaborar materials o compartir materials individuals per tal de poder vincular molt la llengua amb territori, amb cultura, amb patrimoni, que això en totes les llengües és fonamental quan s'estudia una llengua, però en el nostre cas, que partíem d'un territori amb una consciència lingüística molt baixa, que no entenien que allò que ells parlaven de forma informal també es podia escriure i es pogués estudiar a l'escola, doncs era molt important que n'hi haguera aquesta vinculació. I les activitats en les escoles sempre s'han intentat també que n'hi haguera aquest vincle amb la realitat, amb el patrimoni lingüístic del territori, que foren de la mateixa variant del català i a ser possible fins i tot de temàtiques concretes que pogueren vincular també la identitat amb la llengua.